Avui, jornada amb molts més núvols, ja ho vam predir, al port de Mahó menys, però cap a Artà, cap a l'interior de Mallorca, amb qualque brusca a primeres hores del matí i també durant la nit passada a Eivissa, més núvols, la formació d'aquesta potent borrasca ja a hores d'ara, i també a Porto Cristo, cap al llevant de Mallorca, es veien arribar aquests núvols. Hola, què tal? Bon dia. Avui tenim aquesta situació molt complicada, un temps sever, s'està formant aquesta borrasca i ens deixa ja precipitacions, com veiem al radar, hores d'ara. Aquestes acumulacions són sobretot cap a l'illa de Mallorca, però al llarg de la tarda es traduiran en més precipitacions cap a les Pitiüses i més generalitzades també cap a Menorca. De moment tenim també aquest gràfic de precipitació amb aquestes acumulacions. De moment a Porto Colom el màxim en 54 mil·límetres, a Sorta 52, Calamilló 40, també a Son Massip 31 i fins i tot a Sant Salvador 29. De moment aquestes precipitacions continuen, així que aquesta tarda seran més elevades aquestes acumulacions, ja ho vam predir. També el vent de gregal molt fort, que ja bufa amb cops ratxes que han arribat a 85 km cap al cap de Formentor, la màxima. També al Castell de l'Aro, als 80, a Satudosa, 61, fins i tot a Pollença, 56, i a Sant Salvador, 45. Amb aquest vent que anava girant cap a Pollença de llevant i cap a Sant Salvador de tramuntana, amb la formació d'aquesta borrasca que, com veurem a la imatge del satèl·lit, s'està formant hores d'ara al llarg d'aquest matí. De moment, les càmeres que tenim avui cap a Ciutadella, a Menorca, podem veure aquest fort vent que bufa ja de gregal amb aquesta vila amb intensitat. De moment no es registren ratxes molt elevades cap a Ciutadella, però es veu clarament que tenim fort vent avui ja cap al nord de Menorca. De moment també la situació amb molts més núvols, també brusques cap a l'interior de Mallorca, amb aquestes boires al matí, aquests núvols baixos que hi seran tota la jornada i deixaran més precipitacions al llarg de la tarda i sobretot cap al vespre. També la situació cap a les Pitiüses, com veiem a la imatge d'Eivissa, és amb molts núvols, encara que precipitacions no registren. Aquesta tarda sí tindrem precipitacions en aquest sector, i cap a Formentera també veiem aquests núvols que arriben i que deixaran el cel molt més tapat al llarg de les properes hores. De moment, com hem dit, a la imatge del satèl·lit podem veure aquesta situació amb aquesta borrasca que es forma sobretot cap a sobre nostra, al sud-est de la península Ibèrica. S'està arrodonant, molt encaracolada aquesta potent glòria que, com veiem també al mapa d'Eixovares, continuarà els propers dies. De moment, per demà tindrem aquesta borrasca sobre el nord d'Àfrica, baixarà una miqueta, però encara ens deixarà aquest flux vent de llevant, que deixarà precipitacions intenses i abundants. Ja ho van dir, s'acumularan precipitacions entre avui, aquesta nit i demà, molt intenses i persistents amb aquest vent de llevant, que demà bufarà també amb cops molt forts. De moment, tenim els avisos per avui, aquests avisos de l'Agència Estatal de Meteorologia, amb intensitat d'onatge molt elevat, sobretot cap a les Pitiüses, darreres hores de la jornada, cap al vespre, a la nit també es reforçarà aquest vent i tindrem aquestes zones que hores d'ara ja a Sa Dragonera, a la boia de Sa Dragonera, es registren ones de més de 4 metres, 4 metres i mig concretament, i aquest vent es reforçarà i deixarà continuar amb precipitacions en aquest sector de Mallorca, i també arribaran les precipitacions cap a Menorca, avisos costeros, també avisos per onatge, per intensitat de pluja i sobretot pel fort vent també. De moment, per avui capvespre, aquesta situació amb precipitacions, acumulacions molt elevades, podem arribar a 120 litres per metre quadrat en 12 hores, sobretot cap al sector de les Pitiüses, on podrem tenir
fins i tot tempestes. Precaució en aquest sentit. Al capvespre aquesta situació s'intensificarà, es reforçarà el fort vent, sobretot cap a la costa de la Serra de Tramuntana, el sector d'aquesta costa, també cap a la costa de Ponent d'Eivissa, i serà un vent molt fort, continuarà bufant durant tota la nit. De moment les temperatures continuaran baixant i les mínimes avui podrien registrar-se sobretot les darreres hores de la jornada. De moment, per demà, continuarem amb una situació d'inestabilitat. Aquesta borrasca encara ens deixarà aquest vent, sobretot de llevant cap a Menorca. Aquesta situació serà més complicada cap a Menorca i a Mallorca continuarà el gregal, que anirà girant, deixarà aquestes precipitacions generalitzades, temperatures semblants a les d'avui, fredes. De moment, de cara a la situació marítima, serà molt complicada per demà, sobretot al sector de Menorca, cap al golf de Lleó i de cara al sector més proper cap a Catalunya, cap al sud de Catalunya. Pels propers dies s'espera un temps inestable encara dimarts. L'Agència Estatal de Meteorologia ha emès avisos per dilluns i per dimarts. Encara tindrem precipitacions, qualque núvol més i també obertura de clarianes a estones. Temperatures una mica més elevades. La situació sembla que s'estabilitzarà de cara a dimecres amb temperatures que anirien pujant i s'obririen clarianes. De moment ho deixem aquí, continuarem amb aquesta situació. Ens veiem aquesta nit. Gràcies.